Aquesta moció sobre l'alliberament de l'AP7 és una moció que nosaltres, o és una idea que nosaltres defensàvem també en el nostre programa. Nosaltres, evidentment, estem reclamant com a partit local que s'alliberi l'AP7 en el tram que passa per Algemesí i que passa especialment per la Ribera, però em sembla que en el seu moment se va perdre una oportunitat històrica, perquè no oblidem que l'AP7 concloïa la seva concessió, si no recorde mal, en el 2006. El dia 1 de gener del 2007 ja haurien d'haver pogut anar per l'AP7 sense pagar tots els ciutadans i ciutadanes d'Algemesí, de la Ribera i de tot el país. Però en aquell moment, amb anterioritat a aquest moment, si no recorde mal, i això crec que el grup d'Esquerra Unida té la informació, està així contesa, el govern del senyor Zaplana negociar en aquell moment a Umar, ara crec que a Abertis, el que es perllongara la concessió fins al 2019. Estem així debatint perquè en el seu moment no es van fer les coses bé. Crec que els valencians tenim dret a una via que ja està més que amortitzada per part de les empreses, una autopista que té més de 50 anys, que és una llàstima que tinguem que ara estar discutint així i d'alguna manera posant-nos en aquesta situació a nosaltres, amb els ciutadans d'Alzira, quan el tema hauria d'haver estat ja absolutament tancat. És de justícia demanar l'alliberament de l'AP7 i la veritat no podem votar més que a favor perquè a més d'una qüestió de justícia als algemesinencs ens està costant diners si anem per l'AP7 perquè paguem el peatge de 1,55 o una cosa així, o diners perquè tenim que pegar una volta per anar al Xinet i per tant també té un cert cost econòmic que no sé calcular. Per tant, nosaltres anem a votar a favor. Gràcies. Bé, la moció que no s'ha llegit explicava ben bé quin era el tema. No pretenc tampoc llegir-la sencera perquè era bastant llarga, però sí que vull insistir en alguns dels punts que en ella se tocaven. I val a dir que, evidentment, com tot el món sap, l'AP7 travessa el País Valencià en dos trams, un de Vinaròs a Puçol de 130 quilòmetres i l'altre de Silla a Sant Joan amb 148. No cal que expliqui a ningú dels que puguen estar sentint-nos o que es vegin després de veure a televisió que les carreteres nacionals que ens afecten més directament, la 340 i la 332, fa molts anys que estan col·lapsades per un trànsit que ofega moltes poblacions que travessen. L'autopista AP7 travessa l'estret corredor litoral valencià de nord a sud, com dia, i ho fa damunt d'uns sòls agrícoles més valuosos d'Europa, quan no per zones humides costaneres com els marxals de Massamagrell, de la Safor o de Pego Oliva. Es basa aquestes concessions d'autopista en una llei de 1972 que ja en el seu dia va ser molt contestada per amplis sectors socials, i la concessionària inicial va ser Aumar, que en aquests moments està dins del grup Abertis Infraestructures. I voldria insistir en un tema que ja ha tocat Josep Bermúdez, que és el greuge comparatiu que suposa per als usuaris valencians el desplaçar-se per el litoral valencià. Si anem a Madrid, tot és de Bages. Si anem a Andalusia, també. Però si volem pujar cap a Barcelona o baixar cap a Alacant, s'ha de fer pagant l'autovia o utilitzant unes nacionals que, com deia, estan col·lapsades. Per tant, alliberar el peatge de l'AP7, que és una vella demanda d'Esquerra Unida i de molta gent progressista a tot el País Valencià, evitaria no sols el col·lapse d'eixes dos nacionals, 340 i 332, sinó que també estalviaria la planificació de costoses i destructives rondes que circumval·laren pobles que ara estan travessats per eixes nacionals. Com bé deia Josep també, la pròrroga se fa en 2006 i efectivament va ser negociada per el conseller d'Obres Públiques en aquell moment, Luis Fernando Cartagena, i el president Zaplana, i allargar la concessió fins a 2009. També cal dir que
com a peatge és dels més cars d'Europa. I això fa que s'incrementi aquesta demanda d'una autovia alternativa i gratuïta que tindria que ser paral·lela i que, evidentment, tindria que depredar més territori. Qüestió a la que, per supost, estem en contra. Per altra banda, l'autopista està absolutament infrautilitzada i, per tant, més motius perquè pugui al mateix temps solucionar els seus problemes, no tindre que fer-ne una altra i descongestionar aquelles. I, finalment, ja val a dir que l'autopista P7 ja és gratuïta com a zona de circunvalació en poblacions com Tarragona, Barcelona, Girona i, per exemple, en altres casos s'ha fet també, com és en l'autopista de Navarra, que és gratuïta en la circunvalació de Tafalla. Per això insistim el que creguem més lògic, ara que estem parlant també del corredor mediterrani per facilitar el tema, el més senzill de tot és que l'alliberament de l'AP7, encara que evidentment tindria costos, però seria molt més costós tindre que fer-ne altres que la substituïren aquest no alliberament de l'AP7. Per això demanem que entenem que és positiu no només per al Gemesí, sinó per a tot el País Valencià, aquesta opció que plantegem i demanem el vot a favor de tots, evidentment. Moltes gràcies. Bé, beneïda autopista, que m'ho fica tots d'acord. Està bé que vegem com a prioritari un fet que per a mi és de justícia, perquè no entenc per què els valencians tenim que pagar per fer ús d'una carretera de l'Estat quan en altres autonomies no es paga. Aquesta moció no només no contradiu la que nosaltres hem plantejat, sinó que pense que, a més, la complementa i, per tant, el grup socialista l'anem a recolzar. Gràcies. Bé, este punt per a nosaltres és un poc distint, evidentment se complementen, però a hores d'ara, mirant el tema d'una forma global i veient un poc el tema econòmic del nostre país, evidentment, sobretot d'Espanya, l'alliberació no la veiem en un moment puntual com ara, estan pendent de resoldre's a 7 anys vista. L'alliberació creiem que pot suposar el pagament del rescat de la concessió, que evidentment no sabríem així en aquest ple quantificar, però que tenim clar i entenem que el cost d'aquesta indemnització seria un cost altíssim. També l'adaptació i supressió dels peatges, les eixides i entrades tant de les vies actuals que ja tenen l'accés directe a lo que és autopista, però n'hi hauria que fer també altres accessos a altres llocs que actualment no tenen l'accés, a poblacions que en aquests moments tenen que pegar una volta gran i n'hi hauria que fer accessos a lo que seria l'autovia. També l'adaptació de les vies d'autopista en autovia en tot el que és qüestió senyalítica. També tindrien que fer-se càrrec tant el govern d'Espanya com el Ministeri de Foment i en gran part també, fins inclús la Generalitat Valenciana, del manteniment de les vies i de les reparacions de l'estat de les carreteres, l'asfaltat i tot allò que comporta el pas freqüent d'aquestes vies. I el que és més greu seria posar en perill els treballadors i treballadores que en l'actualitat estan depenent de treballar en els peatges perquè treballen per a Umar i dels quals moltes famílies d'elles són d'ací del Gemesí. Tot això ens fa pensar que, evidentment, també nosaltres en la nostra moció parlem de l'alliberament, però cal esperar. Cal recordar al Ministeri de Foment que vaig pensant i vaig tenint una previsió de fer l'alliberament d'aquesta autopista en el que és una autovia. De totes formes, hem de tindre en compte que és una autopista on el 80% del seu tràfic correspon a tràfic no nacional, forma part de les grans vies internacionals, que és la E15 de tot el que és l'eix transversal d'Europa, des del sud d'Espanya fins als països del nord d'Europa, i al llarg de tot el seu recorregut es paga. Per tant, no entenem tampoc
com Pere, que en alguns moments ens ha donat algunes dades, ho posa com a una situació que per a nosaltres i tal. Per a nosaltres, possiblement, el caos que podria suposar si això fos lliure, perquè nosaltres també formaríem part d'un tràfic habitual d'esta carretera, això comportaria un caos tremendo i entonces en l'actualitat estem confluint per esta via tot el que és el tràfic internacional i per a nosaltres el que hauríem de seguir reclamant-li al govern espanyol seria millorar les infraestructures que tenim al nostre abast, independentment d'esta via. A parlar del pagament, jo que també tinc algo tocat, el tema de les autopistes, el tram que passa des de Vinaròs, Puçols i a Sant Juan, evidentment el cost que té ve a ser 0,15 per quilòmetre. Normalment en Europa estem pagant al voltant de 0,18, 0,22. Vull dir, no és l'autopista... Depèn de quin tipus... També és de veres que les autopistes del nord d'Espanya són algo més cares que esta. Per tant, l'argument que és la més cara no ho és. No concretament ho és. Sí que ha fet referència també a que en alguns llocs, per exemple Madrid també té una radial de pagament de recent construcció i també en el sud d'Espanya també es té algun tram d'autopista. Concretament de Sevilla ens eix un tram d'autopista fins a Jerez, que t'ho vull dir que n'hi ha trams d'autopista al llarg de tot el territori espanyol. Que a nosaltres ens toca aquest, hem de pensar que no sempre, no ho hem de veure des d'un punt de vista tremendista. De vegades per a nosaltres ha sigut la millor opció de totes les que podien haver, perquè ha confluït per ell el tràfic internacional i nosaltres hem fet camí sense tindre cap de molèstia. Però bueno, no sóc jo el que deu de defensar així l'AP7, dec de defensar l'alliberament. El nostre grup votarà en contra perquè creguem que l'alliberament deu de vindre quan li pertoque, per evitar gastos i no entrar en despeses que a hores d'ara l'Estat no deu d'afrontar. Moltes gràcies. Bé, nosaltres continuem pensant el mateix, entre altres coses, perquè sí que és cert que l'alliberament tindria un cert cost, però tots veiem que la nacional que passa per ahí, per PSOE, Gandia i tot això s'està desdoblant perquè està absolutament saturada perquè és un problema també de seguretat vial. Vull dir que les autopistes se fan no sols perquè són més ràpides, sinó sobretot un dels aspectes és que afavoreixen la seguretat vial a no hi haure circulació en els dos sentits, al estar separada. Per tant, el fet que no l'alliberem ens està costant. Si en el seu moment, en el 2006 o 2007, no s'haurà tornat a renovar la concessió, possiblement no haurem fet falta aquests desdoblaments o no haurem fet falta tots d'ells. Vull dir, pense que tenim una autopista que té, no sé, ja més de 50, 60 anys deu de tindre, desconec exactament l'edat, que crec que està amortitzada, que l'empresa o les empreses que feren la inversió ja l'han recuperada amb el creix i que, per tant, està bé que una obra d'aquest tipus la disfrutem tota la ciutadania. Suposo que ens tindrem que esperar al 2019, siguem realistes, no al 2009, com havia dit Pere, 2019, sí, per a que la gent no se confonga. Ens tindrem que esperar i espero que en el 2019 no es tornen a fer la mateixa jugada, és a dir, que l'equip de govern de torn que no perllongui la concessió i que se doni compliment a una aspiració que no és sol del CMSI, sinó que és una aspiració que jo recorde des dels anys 80 ja n'hi havia associacions i moviments a favor de l'alliberament. És una llàstima, però crec que haurien de mirar això, per als nostres interessos haurien de mirar també que si s'alliberara l'AP7 i poguérem anar per autopista des del CMSI, doncs que estaríem millorant la seguretat vial, perquè és molt més segur anar per autopista que per carreteres de doble sentit. Molt bé, moltes gràcies. Sí, simplement algunes coses que s'han dit i s'han posat una sèrie d'entrebancs, la indemnització, altres accessos, adaptació de senyalística. Jo no sóc enginyer,
però de segur que és molt més barat liberalitzar l'autopista que desdoblar una carretera al costat de l'autopista. Fer una altra autovia al costat d'una autopista. És una cosa absurda. Jo viatge prou, vaig molt cap a Dénia, vaig per Cullera i tot allò, i a voltes és impressionant veure una carretera tota col·lapsar que està desdoblant-se, que això és que comprar terrenos, és que expropiar, és que pagar als propietaris, després és que fer la construcció. Podem comentar tots els inputs i tots els outputs. Entonces, de segur que això puja molt més que liberalitzar l'autopista. Ahí no me cap ningú dubte. Segurament no m'enganyi. Què passaria als treballadors i treballadores? Pues, evidentment, aquesta carretera, si l'assumirà l'Estat, va requerir un manteniment, va requerir una sèrie de coses. Així que no siguem agoreros i no diguem què passaria als treballadors. No fem demagògia, però això és fer demagògia un poquet. Què passaria als treballadors? Doncs, evidentment, buscaríem una recol·locació i molts d'ells continuarien treballant en la mateixa autovia liberalitzada, en altres feines, en altres coses. I després també hi haurien opcions que, per exemple, han tingut accés Caja Madrid i Bankia i Bancaja i tot allò, en algunes persones determinades prejubilar-les o alguna qüestió d'estes, que també seria un tema que es donaria una certa oportunitat. I, evidentment, clar, passa el trànsit nacional, perquè el trànsit nacional és molt car. Vostè mateixa, el senyor Mariano Clemente, ha fet unes comparatives de preus i diu no, perquè en Europa són 0,18, però si comparem nivell i nivell de... si així és 0,15 i allà 0,18, escolta, així és com si fos 0,30 en el preu d'allà. És molt cara, és una autopista molt cara. I també, si comparem en l'estat espanyol, resulta que tenim una marca i encara que com antes havia dit la regidora Vicent Castell, doncs, mire, n'hi ha una renta més superior en la meitat nord d'Espanya. És una cosa innegable. Per tant, si compararem nivell de renta i nivell d'ingressos dels valencians i tot allò, la d'ací és una autopista infinitament més cara que les europees i segurament més cara que les autopistes de peatge del nord. Parlarem l'altre dia del corredor mediterrani, les oportunitats que donaria a transportistes, ja faríem un transport més net i més d'allò, doncs imaginem-nos la liberalització de l'AP7, també seria un avantatge qualitatiu per a molts treballadors del transport, com és el teu cas. Seria un avantatge infinitament superior i que redundaria en el benefici i en el creixement de tota la societat. I després ja l'últim, ja un poc per acabar. Jo no ho entenc, em sembla que el PP a Senat Xemesí ha anat avant i arrere. Fa 3 o 4 anys em sembla que vosaltres mateixa portàreu una moció, jo crec que venia com a públic, i portàreu una moció on demanaven que s'hi liberalitzarà l'AP7. Sembla que entonces no vos preocupaven els treballadors, no vos preocupaven els accessos, ni vos preocupava tot allò. I ara, no sé, potser és que com d'ací a un mes les coses i l'Estat entra al canvi i tot allò, doncs potser ara ja global i econòmicament sembla que ja no interessa. Un poc, vos demano que es clarifiqueu i que mantingueu la línia de fa 3 o 4 anys. La primera és el que va seguir en la concessió, que seguirà a Abertis, va ser el govern d'Aznar, el govern central d'Aznar del PP. No va ser el govern ni de València, la Comunitat de València no té competències respecte a aquest cas. En el moment d'Ixe sí que hauria sigut ideal que s'hauria pogut rescatar, que s'hauria pogut ser pública. La situació econòmica era diferent, el que s'ha adoptat el criteri, jo sí que me recordo, s'ha adoptat el criteri de mantindre la concessió a Abertis a canvi d'un manteniment perquè no pujaran les tarifes, pel tema de control de la inflació, etc. Durant uns quants anys s'ha mantingut la quota de pago de l'autopista, a canvi d'allargar la concessió fins al 2010. Bé, jo entenc que el grup socialista votarà a favor de la moció, però entenc que se demana que el govern de turno central del 2019 intenti rescatar la concessió a Abertis. Però bueno, el govern de turno del 2019. Abans no se pot. Per molt que nosaltres diguem així en l'Ajuntament de rescatar-lo, no podem, perquè està assignat com a filosofia, perfecte. Sí, jo crec que si en Madrid el que s'ha dit en totes les autopistes o autovies d'Espanya són gratis,
en concret, sobretot les del nord, el País Basc, La Rioja, Catalunya, València i alguna d'Andalusia, perquè tenen que pagar. O paguem tots o no paguem ninguna. Jo vaig més a la filosofia dels suïssos, o sigui que paguen tots, per manteniment de les carreteres. Una quota mínima, però diferenciat de les autopistes suïsses a qualsevol autopista d'Europa. Per tant, se paga qualsevol estranger o qualsevol espanyol, quan té l'estat espanyol, se paga una quota, una quantitat fixa anual i que s'utilitza exclusivament per a les autopistes. Però jo crec que este no és el debat i ens estem passant un poquet. Sí que n'hi hauria uns gastos. Si aquesta autopista passa de ser autopista a ser autovia, en part el que ha dit el regidor Mariano, en part té raó. S'ha de fer tota una sèrie de gastos i demanar-ho en aquests moments, la filosofia jo estic totalment d'acord, però demanar-ho en aquests moments me sembla que si no hem de passar de dèficit del 6% a nivell d'estat espanyol, si l'any que ve ha de ser menys i si les comunitats autònomes no han de passar de l'1% i tal, me sembla que va ser un mal moment, encara que tu no t'ho dir, que jo estic totalment d'acord, i el grup socialista també, però el moment en què s'ha de demanar a rescatar és un moment complicat econòmicament. Bé, per matisar un poc les qüestions que potser no han quedat clares, de totes formes, crec que les postures estan més o menys clares per part de tots. Nosaltres, evidentment, defensàrem en una moció, en uns anys abans, jo no estava en l'equip de govern, però els meus companys de l'equip de govern van defensar l'alliberament i continuem defensant fins a la mort de l'alliberament. El que en aquest moment estem dient i donem trasllat a aquest ple que no creguem que és el moment adequat. Són situacions distintes. En el que és tota l'argumentació d'aquesta moció, el vostre grup fa un record històric al llarg de molts anys. I nosaltres ens ha paregut perfecte, però el que volem fer és analitzar les qüestions en el moment actual. Coneguem part de la història, però el que hem de viure és el present. I el present en aquest moment ens diu que el nostre país està en un moment dificultós, que sí que és de veres que s'està desdoblant carreteres, però és que no hem de millorar la infraestructura de carreteres de tota Espanya. Han d'intentar millorar la infraestructura de carreteres de tota Espanya. S'ha d'anar ampliant. En aquests últims anys havia augmentat molt el parc mòbil d'Espanya. Per tant, n'hi ha que dotar de carreteres. Aquests projectes que s'estan executant, molts venen de fa 6 o 7 o 8 anys, on ja estan aprovats i estan ara en fase de desenvolupament. Però no és que això d'ahir a avui aparegui una carretera en el terme Sueca, i que a més hi ha un desdoblament i que estiga. Anem a poc a poc. En el tema dels treballadors, que si és un poc demagògic, jo no he volgut en absolut fer demagògia dels treballadors. El manteniment d'una carretera, el manteniment personal, el que és la fase personal, poden ser 3 equips, i perquè treballen a torns i treballen contínuament les 24 hores de dia. 3 equips per a cobrir 100 quilòmetres, però equips de 3 persones. En total 9 persones per a 100 quilòmetres. Estem parlant que hi ha una quantitat de treballadors que actualment estan cobrint el que són els punts de peatge, que molt menys jo faig ningú tipus de demagògia, que quedarien en l'aire. Són puestos de treball que quedarien en l'aire. Evidentment, l'únic que ens cal a nosaltres és dir-li al Ministeri de Foment que tinga en compte l'alliberament i, a més, que tinga en compte aquests puestos de treball. Punto. Ja no faig ningú tipus de demagògia més. No he volgut en això ser nosaltres els que defensem així aquest col·lectiu de treballadors per tot arreu. No, estem dient que tinguen en compte que es quedaran els treballadors sense feina i que continuarem defensant l'alliberament. I que en aquests moments el que nosaltres posem en la nostra moció que ve després és un tema de parcialitat. No volem entrar al detall de la totalitat i entrem en temes parcials, perquè entenem que es poden estudiar alliberaments de zones conflictives de tràfic, però en espais parcials, com deia Pere. I més vale un poquito del todo que un nada de tota la part de la carretera. Bé, acabe. Gràcies, senyor alcalde. Passem a votar aquesta moció. Vots a favor. 9.
Vots en contra. 11. Pues queda desestimada per 11 vots en contra 9 a favor.